A la Laia no li agrada ni les varetes màgiques, ni els tutus. A la Laia vol ser pilot d'avions. A l'Albert no li agrada el futbol. L'Albert vol ser una fada. Vols la meva vareta màgica? És que no t'agraden les fades, Laia? No, perquè jo vull ser pilot d'avió i vaig arreu del món. Així amb la vareta màgica construiré un avió perquè puguem viatjar junts i explorar els continents. Les joguines no tenen gènere.